Dissabte passat va finalitzar al pavelló esportiu de Bagà el primer camp de rock del grup infantil Macedònia, que s'ha celebrat des del 21 de juliol fins al dia 3 d'agost. El camp de rock de Macedònia són unes colònies adreçades a tots els seguidors d'aquest grup juvenil amb ganes de viure una experiència divertida durant una setmana. L'estada constava de dos torns per a escollir, el primer del 21 al 27 de juliol i el segon s'iniciava del 28 al 3 d'agost. L'últim dia de les colònies es dedicava als pares i s'oferia un concert amb les Macedònies, al pavelló d'esports de Bagà, on també actuaven els nens i nenes que havien compartit una setmana amb les integrants del grup. Les colònies es van fer a la casa Salle Natura de Gisclareny. El camp de rock Macedònia pretenia convertir-se en una experiència per transmetre els valors del grup: conviure, divertir-se, aprendre i també conèixer personalment la vessant més humana d'unes cantants que triomfen a Catalunya, on han venut del seu últim treball unes 7.000 còpies.